Aquest dissabte 16 de juny s'ha celebrat la composició del consistori de l'EMD de Valldoreix. Montserrat Turull i Rossell repeteix com a presidenta alcaldessa de Valldoreix per la nova legislatura de 2007-2011 després dels resultats electorals del 27 de maig. A més de la presidenta alcaldessa, el nou plenari de Valldoreix comptarà amb la presència de tres representants de la candidatura de Progrés i Catalanista de Valldoreix i cinc representants de la coalició Convergència i Unió actual. Hem estat capaços d'explicar... Montserrat Turull ha demanat responsabilitat als vocals de CiU per fer possible un bon govern de Valldoreix. La composició del consistori actual ens obliga a totes les forces polítiques a fer un exercici de responsabilitat que ens ha de permetre sumar, arribar a un acord institucional que ens permeti treballar conjuntament, tots junts, en benefici del poble de Valldoreix. El vocal de Convergència i Unió, Actuem, Josep Puig, ha expressat la necessitat de canvis i, atesa la majoria de representants de la coalició, la necessitat d'un pacte per arribar a objectius comuns. No podem demanar a la nova presidenta que faci un pas que tan sols ella pot fer. Ha de veure qui és el que és millor per Valldoreix. Com es pot aconseguir una entesa que ens faci progressar? Els propers 4 anys seran decisius per tots. La nau de cultura es va omplir de la ciutadania valldoreixenca, que va rebre amb un fort i llarg aplaudiment a la seva presidenta alcaldessa i al seu nou consistori. La proclamació de la presidenta electa és Montserrat Turu i Rossell. Joan Gaya Bertran, del Partit dels Socialistes de Catalunya, Josep Casadella i Reig, d'Iniciativa per Catalunya Esquerra Alternativa, i Marc Monells Hernández, de Convergència i Unió, repeteixen com a vocals regidors. La resta de representants inicien una nova etapa en el consistori valldoreixenc. Teresa Barciana, Esquerra Republicana de Catalunya, i els representants de Convergència i Unió, Josep Puig Bellman, Àngela Bleda Lorenzo, Susana Herrada Cortés i Eduard Delgado Rodríguez. Montserrat, Turu i Rossell, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de presidenta de la Junta de Veïns de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix amb la lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. Lliuro la barra de comandament de l'entitat municipal a la nostra nova alcaldessa.